J. Hernáiz patrocina este informativo. Naix a Gandia la unitat policial Kalos per a lluitar contra els delictes d'odi. Llum verda a la man projecte d'una residència i un centre de dia a Potries. Lluitar contra els delictes d'odi i emparar a les víctimes que pateixen lesions o amenaces per la seva ètnia, orientació sexual o diversitat funcional, entre altres casos, és la batalla que afronta ara amb major afany la policia local de Gandia. I ho fa amb una nova unitat al servei de la ciutadania, la unitat Kalos. Aquest tipus de delictes ha augmentat a la ciutat, seguint també la tendència nacional a l'alça, i encara que la majoria d'aquests casos no es denuncien. Xifres que ha aportat el comissari principal cap de la policia local, José Martínez Espasa, que ha posat l'accent en la importància d'identificar els delictes d'odi, perquè encara que són xifres a nivell europeu, 8 de cada 10 fets delictius d'aquest tipus no es denuncien. Martínez Espasa recorda que els delictes d'odi abasten tots els crims de discriminació a les persones i parlen tant de lesions, amenaces, robatoris o revelació de secrets. El comissari ha detallat els casos que consten en la policia local de Gandia com a delictes d'odi, tant en 2021 com en 2022, on s'aprecia un increment. En Gandia ha sigut de que en 2021 es van obrir dos procediments judicials i dos diligències també d'investigació, i en 2022 ha augmentat fins a 6 procediments judicials i 3 d'investigació, la qual cosa també fa veure que la tendència nacional també es correspon en la tendència local. Segons xifres del Ministeri de l'Interior, els principals delictes d'odi són per racisme, xenofòbia, orientació sexual i diversitat de gènere, i les lesions i amenaces es produeixen majoritàriament en la via pública. El perfil tant de l'agressor com de la víctima és home de nacionalitat espanyola i té entre 26 i 40 anys. José Martínez Espasa recorda que a Gandia l'ordenança de convivència ja contempla com a sanció greu aquest tipus de delictes d'odi amb multes de fins a 1.500 euros. Tenim que tenir en compte que en Gandia tenim l'ordenança de convivència ciutadana, que en l'article 15 també castiga administrativament com a infracció greu la promoció o el foment de l'odi o el menyspreu a les persones. Es sanciona com a infracció greu entre 750 i 1.500 euros i, diguem, entra dins de les competències municipals. Per part seva, el regidor de Seguretat Ciutadana, Nacho Arnau, ha destacat la importància de saber identificar aquest tipus de delictes d'odi per erradicar el problema, mentre que la regidora d'Igualtat ha posat en valor el treball de la policia local i els departaments implicats per a lluitar contra aquelles persones o actes que vulneren els drets fonamentals. La unitat Kalos, la unitat que s'encargarà de detectar i, desde luego, llevar a cabo los procedimientos, iniciar los procedimientos en su caso administrativos, que podrían derivar, por supuesto, en procedimientos penales, para, desde luego, atajar de raíz esta nueva violencia, diría yo, esta violencia de odio. Tiene como objetivo dar apoyo y acompañamiento a las víctimas por LGTBI-fobia, o por ser inmigrantes, o por ser de etnia, o por ser pobres, o por ser mujeres, o personas por su diversidad funcional. Pas decisiu per a la construcció d'una residència i un centre de dia a Potries després de l'aprovació de l'avantprojecte d'aquestes dues infraestructures per part de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives. Llum verda a un projecte en el qual totes dues parts ja han consensuat els aspectes tècnics i el cronograma de les actuacions previstes. Ho feien en una reunió fa uns dies l'alcaldessa de Potries, Assumpta Domínguez, i el director general d'Infraestructures de Serveis Socials de la Generalitat Valenciana, Enric Juan. El solar on se situarà l'edifici està ja parcialment excavat i compta amb 3.000 metres quadrats situats a la cantonada dels carrers Corts Valencianes i Jaume I. Un terreny de propietat municipal i que el consistori ja adquiria en el seu moment per la necessitat i la demanda social de residències i centres de dia per a persones majors. Els usos de tot dues instal·lacions seran independents. La residència tindrà capacitat per a 74 persones i ocuparà la planta baixa i el primer i segon pis, mentre que el centre de dia estarà situat en la planta baixa i podrà albergar a 40 usuaris. Es tracta de la major inversió que realitzarà l'administració autonòmica en la localitat i que ascendeix a 11 milions d'euros. Serà a través del Pla Convivint, que compta amb una partida pressupostària de 561 milions en tota la Comunitat Valenciana. L'autoritat portuària de València ha adjudicat a l'empresa Electromur la instal·lació i el manteniment de la planta d'energia solar que se situarà al Tinglado 4 del port de Gandia.
El projecte compta amb una potència de 990 megawatts a l'any i situarà el recinte Gandia com el primer port europeu en ser autosuficient energèticament. L'import d'adjudicació per a la construcció i el manteniment d'aquesta iniciativa ha estat de 1,7 milions d'euros. El port de Gandia disposarà d'una planta d'energia fotovoltaica per a l'autoconsum. Els captadors d'energia solar aniran situats sobre la coberta del Tinglado 4, amb una superfície en planta de 4.500 metres quadrats, i igualment s'instal·laran equips d'emmagatzematge d'energia elèctrica. El termini per a la construcció de la central solar serà de 8 mesos i el de manteniment de 52 mesos. Este projecte compta amb el finançament dels fons Next Generation de la Unió Europea i el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència del Govern d'Espanya. L'Hospital Universitari Francesc de Borja de Gandia ha adquirit l'equipament necessari per a poder realitzar cirurgia vaginal mitjançant laparoscòpia per a intervencions uterines i anexials, és a dir, per a l'extirpació quirúrgica d'un quist o tumor benigne de l'úter o d'un dels ovaris. Així, la intervenció és per laparoscòpia, a través de l'orifici natural de la vagina, evitant realitzar incisions en pelvis i o abdomen per a introduir la càmera de vídeo, com succeïa fins fa poc en el cas de la intervenció tradicional laparoscòpica o per laparotomia, intervenció oberta. Amb això no queden cicatrius visibles. El temps d'intervenció és menor que amb altres opcions i millora també la recuperació del pacient, amb baixes molt més curtes i d'una menor estada hospitalària posterior. Gandia ha participat en l'últim Congrés Internacional de Ciutats Educadores celebrat a la República de Corea. Veus expertes han debatut sobre reptes de futur en matèria educativa amb tres conceptes clau: innovació, tradició i inclusió. Les edils Carmen Fuster, responsable d'Educació, i Lidúmina Gil, regidora de Relacions Internacionals, han estat en la República de Corea participant en l'edició número 16 del Congrés Internacional que se celebra cada dos anys. Ja han estat allí, junt a representants de 129 ciutats de 22 països. Amb diferents ponències d'experts en la matèria, els participants han treballat sobre plantejaments d'aquest futur de l'educació, i és que l'actual situació és comuna en tots els països amb realitats que exigeixen nous models educatius, sempre pensant en l'educació com a un procés que implica a tota la ciutadania i a totes les edats. Eixa nova realitat planteja, com diem, nous reptes mundials dels quals Gandia participa. Els models educatius que fins ara hem utilitzat deixen de ser vàlids perquè no cobreixen les necessitats actuals, però ara hem de generar uns nous models que realment no sabem molt bé com i de quina manera. D'ahí la incertesa. Entonces, és molt, molt positiu estar en este congrés perquè fem una posada en comú 129 ciutats de 22 països, de 4 continents. És una experiència que ens ajuda a millorar les nostres polítiques educatives, a reformar aquelles que pensem que potser no estan en aquesta línia, i després també pues, això, a través de l'assemblea en la que som i formem part en la ciutat de Gandia, també l'assemblea pues, ahí plantegem aquells reptes que pensem que hem d'agafar avui en dia les ciutats. Cap de setmana ple de medalles tant d'or com de plata i bronze per a la comarca de la Safor en diferents esports. En kickboxing, el Box Safor Club ha aconseguit 12 medalles d'or i 2 de plata en el 5è Open Nacional Ciutat de Salamanca, quarta i última prova de la Lliga Nacional R2G disputat este mateix cap de setmana. César Heredero s'adjudicava la medalla d'or en la modalitat de full contact després dels dos últims combats, sent la final un de les estrelles del dissabte per el xoc entre trens que suposava. També la medallista internacional Laura Starlik aconseguia 3 metals d'or, el de més mèrit en la divisió de Grand Champion que divideix a tots els juniors i sèniors en sols 2 pesatges. Borja Moreno, per la seva part, aconseguia 3 medalles d'or i una de plata. Ivan Meló, una d'or i una de plata. I Andrea Martínez s'alçava amb 4 contundents medalles d'or per a redonar-hi
14 medalles, 12 d'or i 2 de plata. Així en kickboxing també hem tingut gran competició d'halterofília en un autonòmic copat per la comarca de la Safor. I és que els esportistes saforencs han sigut els grans protagonistes d'este autonòmic d'halterofília en la categoria sub-17 que s'ha disputat a Tavernes de la Valldigna este mateix cap de setmana. L'alçadora cimatera Sara Canet es proclamava campiona de la categoria de 55 quilos, superant les últimes marques. Per la seva banda, l'Atlético Club Gandia d'Halterofília també sumava varios pòdiums en este autonòmic. Mario Corado, en 73 quilos, era medalla d'or i segona millor marca del campionat, al igual que Haydan Quiñones, en 55 quilos, i Aroa Fernández, en 64. Més metals este cap de setmana també en halterofília, com el de Juan David González en la categoria de 67 quilos o Elena Istrova en la de 64, que els dos quedaven en segona posició. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.